percentatges. 95% del sí, el 4% del no i l'1% d'altres. La consulta ha sigut un èxit rotund. Està claríssim que Bellaterra demana i vol ser un municipi independent, que amb un resultat del 95% del 54% que ha estat participant en aquesta consulta han demanat que Bellaterra es pugui transformar en municipi perquè es pugui decidir des d'aquí totes aquelles qüestions municipals del dia a dia. Per tant, a partir d'aquí, nosaltres el que farem és portar aquesta iniciativa, presentar-la als grups parlamentaris que es presenten ara a les eleccions del 27 de setembre perquè el Parlament de Catalunya pugui empènyer un projecte de llei que, igual que va fer en Medinyà o la Canonja, pugui portar a Bellaterra a ser un municipi propi.